De l'1 al 6 de juliol, vine a la Festa Major de Terrassa. Prop de 300 propostes en oci, cultura popular, espectacles, activitats esportives i molt més. Un gran nombre d'activitats musicals en directe. Edurne, La Nova Trinca, Doctor Prats o José Luis Perales, entre d'altres. I no et perdis tampoc la Festa Major Infantil al Parc de Vallparadís. Vine a la Festa Major de Terrassa. Amb el patrocini de Parc Vallès, BBVA Catalunya Caixa, Viena, Editorial MIC, Carrefour i Citroën Terrassa. Organitza Ajuntament de Terrassa.